Bona tarda. Agraïm a tots els assistents i a tots els que han treballat perquè en unes 24 hores puguem dur a terme aquest acte de rebuig a la sentència que va publicar ahir el Tribunal Suprem. Aquesta és, sens dubte, la més dura que s'ha pronunciat contra la llengua catalana a l'ensenyament. Ens carreguem literalment tota la referència del paper del català com a llengua vehicular a l'ensenyament i allunyem la implementació de les metodologies d'immersió lingüística, cosa la qual encara no s'havien atrevit mai a dir explícitament. I a més afecta tot el sistema educatiu, si més no a tota l'educació infantil del segon cicle, 3 a 6 anys. Atén només a peticions particulars. Fa temps que s'ha creuat la línia vermella i no hi ha ningú que faci res. Per això estem aquí per dir prou. N'estem farts del maltracte cap a la nostra llengua, la nostra terra, la nostra cultura. Catalunya diu prou. Per això, un grup de persones, davant d'aquest fet que considerem molt greu, ens hem organitzat per expressar el nostre rebuig per aquesta sentència des de diferents àmbits afectats per aquesta. El nostre rebuig com a societat civil, com a organització de sindicals, el nostre rebuig com a mestres, educadors, el nostre rebuig com a estudiants i com a pares. Ara està l'Ara de l'Eduard, que és mestre i pare. Bona tarda. Bona tarda i bona vesprada, que diríem una mica més a Reis, a València. No ens n'oblidem que som països catalans. Ens volen fer creure que som minoria, ens volen fer creure que som uns perdedors. Però van molt equivocats, si som minoria o majoria, doncs ja no és petita. Van molt equivocats perquè cada vegada més hi ha persones d'origen de llengües molt diverses, d'origen ara, o d'origen també de Santa Lucía, d'origen de Romania, d'origen d'Astúries, d'origen de Senegal, persones d'origen fins i tot de Castella, que opten pel català, que opten perquè els seus fills estiguin rebent tota l'educació en català, senzillament perquè no volen ser un gueto. I també cada vegada hi ha més persones, els nostres germans latinoamericans, que en saben molt de tot això. Saben que les paraules del rei caçador d'elefants, que mai es va imposar el castellà a Llatinoamèrica, potser no són veritat del tot. I els fills d'aquestes persones opten pel català. Són, per tant, majoria. Les enquestes ho diuen i només, per exemple, de les xarxes socials, aplegant aquestes persones que estem aquí, doncs ja vol dir alguna cosa. A mi em van avisar ahir a la nit per si no volia vindre, doncs li dic que sí. Jo soc representant del sector de pares del Consell Escolar de l'Escola Saavedra. Aquí al darrere, l'Escola Saavedra és una escola modèlica en la qual tota la comunitat educativa, professorat i també pares, famílies, tiren endavant l'ensenyament en català com en tantes i tantes escoles. L'Escola Saavedra complirà 100 anys l'any vinent. Fa poc es van fer una mostra en la qual es van fer plats de cultures de tot el món. 70 cultures diferents, 70 plats diferents, vehiculats per una llengua, el català. I amb això no hi hem de renunciar. Per això cal donar suport a la comunitat educativa i cal empènyer a les persones que poden decidir, que no som altres que nosaltres, i també els nostres representants, que lluitin i tirin endavant la defensa del català. La salsa de guardamar i la traga a Mahó. El català no l'hem de deixar morir. No ha mort mai. El català és més antic que l'estat espanyol. El català és més antic que l'estat de les autonomies. I crec que el català sobreviurà a l'estat espanyol i sobreviurà a l'estat de les autonomies. I això és senzillament perquè nosaltres som poble. Estimem aquesta terra. I les nostres escoles estan plenes de poble. De persones que estimen la terra on viuen. Sigui l'origen que sigui el d'aquestes persones. Som poble i no som massa. Això ens en parlava Lluís Maria Xirinacs. Tenim en compte. Som poble, no som minoria i tenim el dret a decidir. El que nosaltres vulguem, senzillament, que democràticament vulguem. Gràcies.
història. L'estat francès també és culpable. Culpable de restringir l'educació catalana a aquells que puguin accedir a les escoles bressoles i de no ensenyar els nens i nenes en l'àmbit educatiu públic de la Catalunya Nord, que la llengua comuna és el català. Un territori que pateix l'ocupació francesa i que maltracta la cultura catalana d'aquest. Una vegada més, mostrem el nostre rebuig a qualsevol mesura que trenqui la unitat dels països catalans. Així com defensem el dret a l'escolarització en català des de les més petites fins a les més grans, a qualsevol racó de les nostres terres. Venim d'unes generacions que varen lluitar fins al final per aconseguir unes escoles on el català fos la llengua vehicular. I malgrat que encara hi patim la presència espanyola i francesa, no podem permetre que mica en mica ens eliminin la llengua comuna. De Salses a Guardamar i de Fraga a Mahó, l'escola en català. Som països catalans. Avui toca parlar com a professor avui i m'agradaria començar i acabar, perquè no tardaré massa estona parlant, amb un minitext d'un dels textos, dels milers de textos que sobre Joan Fuster, del qual fa no res es complia el 20 aniversari de la seva mort i, com sabeu, també es commemorava l'edició d'un llibre bàsic, que em sembla que diré després, com és l'altre dels valencians. Vostè deia al 52 que, en general, els pobles es resignen a obeir. Contra tota previsió, les masses no sempre són massa partidàries de la democràcia. L'hàbit d'obeir el tenen tan arrelat que no saben imaginar-se lliures. O bé senten confusament una certa por a la desobediència. Fins i tot quan el sistema es presenta amb aparències democràtiques com ara, el reflex d'obeir hi predomina. No oblido que l'operació correlativa a obeir és la de manar. Hi ha moltes maneres de manar i en la majoria dels casos es tracta d'ordres dissimulades. Després de fer una reflexió sobre les lleis del moment, però també sobre les lleis que vindrien, diu, en la pràctica ens deixen tan poques llibertats, facultats al nostre abast, que qualsevol cosa que fem és ja pura i simple desobediència, i de tant en tant ens agrada desobeir, deliberadament desobeir, o reforçar-nos a obeir. Portem més de 30 anys de governs regionals, principatins, valencians, balears, aragonesos, fins i tot andorrans, i de la Catalunya del Nord, fins i tot de l'Alguer, en què pràcticament ningú mai no ha plantat res més que suports a aquells que van fer les lleis que ara estan aplicant. Perquè això que estan aplicant ara, no és nou. Qualsevol que segueix la llei de Constitució Espanyola, els estatuts diversos que es van aprovar l'any 70 i totes les lleis que es van desenvolupar després, sabia perfectament que això passaria. Passaria en el moment en què l'estat espanyol tingués un nacionalisme potent com té ara, que aquí no hi és, però que s'expressa a la major part de balcons, o a la major part no, però a moltíssims balcons d'aquesta i d'altres ciutats, tingués un nacionalisme al carrer que reivindiqués com a espanyol i mantingués les estructures que tots aquests que han gestionat això que s'ha anomenat autonomia durant tot aquest munt d'anys han sigut incapaços no només de tocar, sinó de posar en qüestió. Sembla que ha acabat aquest període i si no s'ha acabat fent cap directament al forat, perquè amb això, amb aquesta llei, amb aquesta sentència, amb la seva aplicació, és a dir, si no gosem desobeir aquesta vegada, i desobeir vol dir enfrontar-nos-hi, senzillament desapareixem. Desapareixem perquè les aules d'acollida deixaran d'existir. I com aprendran català tots aquells nens i nenes que venen als nostres instituts i que aprenen català com a llengua vehicular de l'ensenyament i que passen després d'aprendre castellà, evidentment, perquè és la llengua majoritària a la absoluta majoria d'escoles i instituts d'aquesta ciutat i de la resta del país, més de l'estat francès. Com aprendran català? Doncs pràcticament de cap manera. I això apretarà perquè s'apliqui. I un altre cop hi haurà gent que tornarà a dir prudència, no fora cas, no sé què més. Potser ha arribat el moment de dir que prou, punt i final, s'ha acabat aquesta història de gent que durant 30 anys ha anat reforçant aquestes estructures regionals, aquestes formes de destruir la llengua que han comportat coses com aquesta. És la primera concentració que fem aquí, perquè en aquest cas la llei és principatina, però no hem fet cap concentració, tots en som culpables, començant per mi mateix, quan el govern aragonès va fer desaparèixer la mínima llei de llengües que tenien i
perquè l'únic que feia era anomenar les llengües que hi havia, no dir que eren oficials, perquè a Aragó només hi ha una llengua oficial i aquesta es diu castellà o espanyol i cap altra. Només feia això, deixava d'anomenar-les i tampoc es van bellugar. No ens hem bellugat quan les Illes Balears ha desaparegut el requisit perquè el català sigui llengua obligatòria per als funcionaris. La qual cosa comporta, no cal ser massa intel·ligent, pràcticament el mateix que en l'educació comportarà la sentència aquesta aplicada ara, però en aquest cas a les Balears. Tenim la ment completament regionalitzada i aquells que es diuen catalans doncs són catalunyesos i poca cosa més. Quan l'atac es produeix als costats, tal com deia Fuster, el centre s'ho mira i algunes vegades, diria la majoria, fins i tot pacta amb aquell que està fent l'atac per dir que faran una cosa, diguéssim, que els interessa més que no pas defensar la llengua comuna. La llengua comuna, que s'anomena català, s'anomena valencià, s'anomena alguerès o com s'anomeni, és una sola i que rep atacs en cada una de les parts del territori i, desgraciadament, alguns que aquí la defensen pacten després amb aquells que l'estan destruint, no només atacant, sinó destruint directament amb altres parts del territori. Som a temps de rectificar, evidentment, però la rectificació vol dir posar punt i final amb aquest autonomisme que el que ha fet ha sigut convertir-nos en caps tancats entre la nostra regió i no veure que la destrucció del català al País Valencià és la destrucció del català a Tarragona i que la destrucció del català a les Balears és la destrucció del català a Tarragona. Perquè Tarragona ve després, precisament, del País Valencià. Que ningú s'estranyi que d'aquí un temps algú digui que aquí a Tarragona també, evidentment, cal fer les coses en castellà perquè la majoria de la societat parla aquesta llengua. I que ningú s'estranyi que des de Barcelona s'ho miren tal com ens hem mirat nosaltres des d'aquí a València quan allà els tiraven bombes en forma de lleis i érem incapaços de rectificar. Per tant, potser ja n'hi ha prou, potser ja és punt final, potser ja és dir que ara és hora, com ho era fa 30 anys, el que passa és que hem hagut d'esperar 30 anys d'agonia per dir que això s'ha acabat i que el problema no és la sentència, el problema es diu Estatut d'Autonomia de Catalunya, el problema es diu Constitució Espanyola, que són les lleis de les quals emana la sentència. Per tant, fora d'aquestes lleis opressores que l'únic que fan és intentar destruir-la. Aquesta educació en català. Quin he obtingut? En primer lloc,
primer lloc, he aconseguit un domini sobre les dues llengües. Puc afirmar que soc bilingüe, però també ha canviat la meva llengua d'ús diari. Avui en dia ja no parlo castellà habitualment, sinó que parlo català. El català m'ha portat, a més, a conèixer la cultura del nostre país i he acabat participant a diverses entitats de la ciutat de Tarragona, on la llengua més comuna és el català. En resum, aquesta llengua, la meva, m'ha permès contactar amb la realitat de la nostra ciutat. M'ha obert les portes en aquesta. M'ha portat un sentiment de formar d'un alt comú. Un àlbum que crec que tots aquells que som aquí compartim, tot i que no sapiguem ben bé què és. I ara, la meva preocupació. Què passarà amb els nens i les nenes que, com jo, no hagin parlat en català a casa seva? Aquesta sentència del Tribunal Suprem ho diu ben clar. El català no és, ni ha de ser, la llengua vehicular a les escoles. Els nens, ara mateix, l'únic que senten i veuen per tot arreu és Espanya, La Roja, Viva Espanya i Somos los Mejores. No diré cap mentida si afirmo que la majoria de nens es comuniquen entre ells en castellà. Només cal parar una mica l'orella del tubus. Podríem dedicar tota una tarda parlant sobre per què els nens parlen més en castellà que en català, però no és el nostre objectiu ara mateix. La nostra missió és, i ha de ser, seguir lluitant per l'escola en català. Imagineu-vos què passaria si deixéssim perdre l'escola en català. Els nens entrarien a l'institut sense saber un borrall de la nostra llengua. Totes les atribucions que abans hem donat al català desapareixeran. I el que és més greu de tot, la nostra llengua també acabarà desapareixent. Definitivament, no ens podem permetre acatar la sentència del tribunal. No podem fer ni tot això a la llengua catalana, la nostra llengua. L'hem de mimar i cuidar com una filla més, com la nostra filla. I així, només així, podrem fer que creixi sana i forta. Moltes gràcies. Us convidem a que us quedeu.